Ens en recordem quan anàvem allí al carrer Major i les caniques, les granotetes, y tu abuelo nos regalaba, sobre todo para Escolapios, nos regalaba ninots de cartó para montar la falla. I això ho recorden com algo, i a mi pues, m'halaga que això encara quede, que se'n recorden de Colomina. Pues mi abuelo tenía una serrería, lo que es en Mercadona, en Ferrocarril del Coll, i entonces ells paraven els trens i portaven maderes per tota Espanya. Va firmar un paper sense leer la letra pequeña i lo poquet que tenia li ho van arrebatar tot. I es va quedar de tindre casa en Criaes, en socio de foment, era el número 3, tinc el carnet en casa. Es va quedar en el carrer en els fills, ma abuela i en un colxó. I a partir d'ahí va ser quan vaig començar en el carrer Major i es començàvem a vendre peladilles, frutos secos, aixina. Que va ser quan ma mare també va començar a fer lo de les bodes, va vindre una senyora a demanar-li un detallet per una festa que tenia en el coll i ma mare va preparar uns cabassets en uns caramelets i d'ahí ve lo de regales de boda. Mon pare, a partir, claro, de lo que li va passar a mi abuelo, tot el que ha comprat en esta vida ha sigut en diners en mà perquè tenia por a tornar a passar l'experiència tan forta que vam viure. Vaig trobar una casa francesa que m'agradava moltíssim i va ser quan vam començar en la decoració, fins avui en dia. Tindre la meva germana al costat és un apoyo enorme, ja no el trobes a soles. Tires de menys les persones que han fet totes aquestes coses, que han lluitat tant d'any perquè tu tingues i pugues estar on estàs, i això sempre ho portes dins.